Fins fa 50 anys aquesta era l'única opció que tenien les persones amb problemes visuals per veure i bé sota l'aigua, però tenien un inconvenient, els vidres s'entelaven ràpidament. El Francesc, però, va trobar la solució. Et vaig adaptar uns vidres graduats a una màscara de submarinisme perquè la gent que tenien problemes visuals, i jo en aquell cas en tenia, poguessin veure bé sota l'aigua. El seu invent consisteix en soldar un vidre graduat al de les ulleres de submarinisme. Amb el temps ha anat millorant la tècnica i actualment fa ulleres per diversos tipus de problemes visuals i graduacions. Aquí estaríem parlant d'una graduació que pot ser 2-3 dioptries aproximadament, en aquest cas. Aquí tindríem un cas de 10 dioptries. El límit que hem fet nosaltres són 25 dioptries. És el cas més greu que hem hagut de solucionar i s'ha pogut solucionar. Aquest tipus d'ulleres ha permès practicar submarinisme a persones que abans no podien fer-ho. És el cas del Jordi i la Margarita, que han vingut des de Castelló a buscar les seves lents graduades. Si estás haciendo una faena tipo fotografía, necesitas ver lo que tienes ahí puesto en tu pantalla, porque si no sería un desastre. O sea que para mí es imprescindible la graduación. No encontramos nadie que nos diera una referencia de este tema. Se ve que no es algo muy habitual. Entonces, aquí estamos. No, ha sigut una bona solució. Mig segle després, les ulleres de submarinisme graduades continuen sent un producte difícil de trobar. L'Òptica Oliver fabrica una mitjana de 500 a l'any i les distribueix tant a particulars com a òptiques d'arreu del món.